Adiós, Marcia Silvia, adiós, Marcia Silvia, ja no puc. Aquestes veus recuperen Traginada, el grup que va revolucionar la música tradicional de l'illa a finals dels 70. Va sonar per primera vegada per recuperar cançons menorquines que s'havien perdut, però sempre incorporant la modernitat, amb nous instruments com el contrabaix o el teclat. I 40 anys més tard, el millor homenatge era agafar tot aquest substrat de modernitat, adaptant-lo en els nous temps. Alguns dels millors artistes de Menorca, des d'Anna Ferrer a Cris Joanico o Guillem Soldevila, cantaran les seves cançons amb motiu dels 40 anys del seu primer disc. Reharmonitzar un poc les cançons, adaptar-les, fer-les d'una manera com més nostra, tal vegada, sempre respectant l'origen i les arrels de la cançó, no? 4 dècades després de la dissolució del grup, els antics membres de Traginada hauran de sentir les cançons des de baix de l'escenari. Sí, m'he emocionat i tot. A més, són les millors veus i millors músics de Silla. És la projecció nostra, però més perfeccionada. El concert s'emmarca dins el programa de la Festa de Sant Antoni, patró de l'illa. Tindrà lloc dia 17 de gener a les 8 del vespre al Teatre Principal de Maó. Les entrades es podran comprar per via telemàtica a partir del 8 de gener. El preu serà d'1 euro, diners que aniran destinats al Fons Menorquí de Cooperació.